Els temes de tecnopolítica i xarxes socials estan en el candeler actualment. S'estan produint una sèrie de canvis polítics que afavoreixen que les esquerres alternatives estiguin prenent el poder, però també veiem com les xarxes socials tenen les seves ombres també, en quant al control social. I estan havent en aquests moments casos concrets que fan molt interessant el fet que avui ens trobem per parlar. Jo em fa especial il·lusió que hi ha 3 periodistes de 3 generacions diferents amb les quals he pogut coincidir en aquests anys. Tenim el Gabriel Jaraba, que és professor en l'Autònoma. Ara us parlaré de cadascun de les seves biografies, però crec que això és, que tenim aquí 3 generacions que estan interessades en el tema de les xarxes i que hi participen activament i es pot dir que també són activistes. Tenim també en el Roger Palà, que és periodista crític, és cofundador de Crític. Tenim en el Jordi Delgado, que és professor de computació i expert en seguretat a internet. I també tenim en el Facu Díaz, que és humorista i guionista i en aquest cas també és relacionar l'humor amb la política, que crec que és molt interessant. Us parlo una mica de les seves biografies i per l'ordre en què veiem que puguin intervenir. En Roger Palà és periodista, llicenciat a la Universitat Autònoma de Barcelona, va ser cap de redacció de la revista Enderroc, és un dels impulsors de l'Observatori Crític dels Mitjans Mediacat, una iniciativa del grup de periodistes Ramon Barnils, i és un dels coordinadors de l'anuari Mediacat dels silencis mediàtics. Blogger des de novembre del 2006, ha treballat a la revista El Triangle, ha col·laborat amb el setmanari La Directa, la revista El Temps i el diari Punt Avui. Va començar a exercir de periodista als mitjans de comunicació del barri de Gràcia i va ser un dels impulsors de la revista Transversal i ha col·laborat a Gràcia Televisió. Des del 2014 és coordinador i soci fundador del mitjà digital Crític, especialitzat en periodisme d'investigació i anàlisi crítica de la realitat social i política de Catalunya. Amb l'arquitecte Anna Tantulla ha guanyat el Premi Jacint d'Unió del 2010 de periodisme sobre món cooperatiu, que atorga anualment la Fundació Roca i Galès amb el reportatge Habitar Cooperant. Va guanyar amb Mar Roma la 3a edició del Premi de Periodisme d'Investigació Ramon Barnils del 2003, que atorga la revista El Temps per presons adolescents, un reportatge sobre el procés de decadència educativa que viuen els centres d'internament de menors a Catalunya. En Jordi Delgado, que el teniu aquí, és professor titular al Departament de Ciències de Computació de la Universitat Politècnica de Catalunya, fa classes com a professor responsable de les assignatures de pràctica de programació i conceptes avançats de programació a la Facultat d'Informàtica de Barcelona i com a consultor d'intel·ligència artificial a la UOC. La seva recerca té a veure amb xarxes neuronals i fer que les màquines aprenguin. Va col·laborar estretament amb el Citylab Cornellà des del 2007 fins al 2011, posant en marxa projectes adreçats a divulgar la programació d'ordinadors entre els més menuts a les escoles i instituts. És admirador, cronista i divulgador de les activitats d'Anonymous des de l'any 2011, any en què es va enamorar, tal com ell diu, d'una plaça i que va suposar el seu baptisme de foc en això de l'activisme, el 27M a la plaça Catalunya. Intenta fer arribar una mica d'informació correcta enmig de la desinformació que propaguen els medis de massa sobre Anonymous. També forma part de CryptoParty Barcelona, on volen difondre la utilització d'eines per xifrar dades i comunicacions i posar aquestes eines a l'abast de tothom. En Gabriel Jaraba, que va ser periodista de l'Autònoma, és escriptor i professor universitari, professor de la Càtedra Internacional UNESCO UNITWIN Aliança de Civilitzacions d'Alfabetització Mediàtica i Diàleg Intercultural, membre del Gabinet de Comunicació i Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, on és investigador i docent en grau i postgrau. Ha publicat llibres com Periodisme en Internet, a Robin Book i Twitter per a periodistes a la UOC, que resumeixen la seva tasca docent en ciberperiodisme. Com a periodista va començar al 67 i ha treballat en premsa diari i setmanal, ràdio, televisió i internet en tots els gèneres i tasques. Ha estat membre de l'equip fundador i redactor en cap del Periódico de Catalunya, redactor en cap de les revistes Interviu i Primera Plana, director del diari El Ocio i Indiscreta, redactor del Diari de Barcelona i col·laborador de Televisió Espanyola, Ràdio Nacional d'Espanya i Catalunya Ràdio. En la seva darrera etapa als mitjans ha estat cap de projectes i adjunt al director de programació de TV3. Llicenciat en periodisme i màster en comunicació, està a punt de ser doctor en comunicació i periodisme. I en Facu Díaz, el més jove de tots nosaltres, té 22 anys, va néixer a l'Uruguai, des que es va mudar amb la seva família als 8 anys, viu aquí. Bé, vivia a Blanes i ara està a Madrid per circumstàncies professionals. Des de ben petit ha mostrat les seves inquietuds polítiques i va començar la seva militància a Esquerra Unida i Alternativa als 16 anys.
És un jove humorista que va començar a ser conegut a través de Twitter, on el seu grup polític el va portar deixant en evidència els grans mitjans de comunicació i que es va fer que guanyés alguna querella per part del PP. Fent paròdies de les seves portades, entren en polèmiques amb coneguts representants de la dreta espanyola. Fa gairebé 2 anys va començar a treballar a La Tuerca i fa un any que és director del seu programa d'humor, La Tuerca News. Bé, en tot cas, ells faran les seves ponències i tenen uns 10 minuts per cap, i si us sembla després feu preguntes i ells us contestaran amablement. Llavors començaríem per Roger Pala. Gràcies, Eva. No és una ponència, són 4 notes per parlar del que ens convideu avui. Primer, moltes gràcies a la Fundació d'Alternativa per pensar en Crític o en què Crític podia aportar alguna cosa interessant a l'hora de parlar de tecnopolítica i de 2.0. Jo contextualitzo una mica primer, pels que no ho sapigueu. Crític és un mitjà de comunicació relativament jove, vam néixer de fet, just fa un any, aquests dies fa un any, que vam llançar la campanya de Verkami de microfinançament per arrencar. El mitjà va néixer el passat 17 de setembre. Som un mitjà petit, una cooperativa de 3 periodistes. Estem especialitzats en periodisme d'investigació i una cosa que hem batejat, de fet ens ho hem copiat dels anglesos, que ja li diuen slow journalism, nosaltres li diem periodisme lent, i que vol dir prendre una mica de distància en tota aquesta voràgine del Twitter, de les xarxes socials, i tot i que estem molt inserits en aquest món, oferir pocs continguts ben treballats, continguts en profunditat, i coses que no fan els altres mitjans, periodisme d'investigació i totes aquestes coses que sembla que no donen diners, o que en teoria no donen diners, però com a mínim nosaltres, tot i que Crític encara no és un mitjà sostenible, a base d'una sòlida base de subscriptors, que cada dia són més, en aquests moments som uns 1.200, comença d'alguna manera a ser viable. Per tant, suposo que una mica el motiu que estigui aquí és parlar d'aquesta relació d'amor-odi que té el periodisme amb el 2.0, amb les xarxes socials. I jo començaria amb un parell de... Primer hi ha un llibre de l'Antoni Gutiérrez Rubi, Una sessió en comunicació, molt recent, que es diu Tecnopolítica, i una de les coses que diu és que una de les claus perquè la tecnopolítica pot ser un factor de renovació no radica només en la potència tecnològica, que pot fer possible una participació, una deliberació a gran escala, sinó pel fet de la capacitat de reconvertir el que serien simpatitzants o votants en activistes polítics. I avui repassant una mica per preparar aquestes 4 notes m'ha fet gràcia perquè just fa uns dies vaig estar xerrant amb una persona, aquí no diré noms, diguem-ne, que és una persona que treballa en temes de comunicació política, que per atzars diversos va començar, en un cert moment va estar relativament pròxima i va estar inserit en les dinàmiques de Barcelona en Comú, però que per atzars diversos va acabar, com que treballa en el món de comunicació política, assessorant una altra candidatura de les que es va presentar a l'Ajuntament el passat 24 de maig. I ell, que havia conegut com les dues dinàmiques, deia que la diferència principal és que Barcelona en Comú té activistes, diguem-ne. És a dir, tu llences tens una necessitat concreta, llences un missatge en un WhatsApp, en una llista de correu i al cap de 2 hores això està solucionat, com si diguéssim, això està fet. Diu, la dinàmica amb el partit que jo he assessorat, diguem-ne, és absolutament la contrària, com si diguéssim. I això m'ha fet pensar també perquè em sembla que amb els mitjans de comunicació que ens movem en aquests nous mitjans de comunicació que estem començant a treballar ara, passa una cosa una mica similar. És a dir, les xarxes, i no només les xarxes, sinó també la crisi de cavall en què estem immersos la resta de mitjans, que no és només una crisi econòmica, sinó que és una crisi, penso jo, bastant de credibilitat, que penso que és molt més greu que la crisi econòmica en si. També facilitat, diguem-ne, que els nous mitjans que van sortint, Crític és un exemple, però n'hi ha molts d'altres, no tinguin només lectors o subscriptors o una audiència, sinó que tinguin activistes, d'alguna manera. És a dir, activistes o militants, si es vol dir així, d'aquests nous mitjans, no tant militants de Crític o militants del que sigui, sinó militants del periodisme. Militants del periodisme d'investigació, del periodisme crític, del periodisme
que no d'alguna manera és l'antítesi del que potser podem veure o llegir en molts mitjans de comunicació convencionals. I de fet en el naixement de Crític s'uneixen una mica aquestes premisses, perquè ja partim de la idea que el finançament, la força del projecte ha de venir d'una sèrie de gent activista, militant, que són els subscriptors, que efectivament se subscriuen i paguen uns diners a canvi d'una sèrie de coses, llegir una sèrie de continguts en primícia, rebre una revista en paper que ens treballem especialment i la treballem molt, fem també moltes coses de comunitat, actes, etc. Però en realitat la gent que se subscriu, quan parlem amb ells, perquè periòdicament ens agrada i hem fet ja unes quantes trobades amb subscriptors i que ens fotin una mica de canya i ens diguin el que fem malament i tot això, el que et diu la gent quan fan aquestes trobades, jo el que vull a la meva aportació és aconseguir que aquest tipus de periodisme es faci, és a dir, que no és tant el fet de vull llegir això en primícia, no, és a dir, jo vull que això ho llegeixi tothom i jo faig una contribució, com una mica un deure social, més veig que els meus diners estan ben invertits perquè m'ho expliqueu, és a dir, m'expliqueu què ingresseu, què pagueu, no hi ha aquesta opacitat que moltes vegades pots trobar amb altres mitjans, és a dir, unes polítiques amb una transparència bastant radicals, i en aquest sentit penso que això nosaltres, és que és la base que puguem funcionar, perquè en aquests moments el subscriptor, la petita persona que paga 30 euros al semestre o 52 euros l'any per accedir als continguts de Crític o per donar suport a Crític, en aquests moments representa el 70% dels ingressos de Crític. Després hi ha una altra part menor, que és publicitat, i una altra part menor, que és projectes o encàrrecs que treballem, però diguem-ne que si ens anéssim als mitjans convencionals, probablement la proporció seria ja no inversa, sinó que la publicitat representaria el 90% o el 80% dels ingressos dels grans mitjans. I aquest és un dels grans problemes que s'estan trobant. En un moment en què la dependència de la publicitat era tan gran, la crisi econòmica fa que tot això també s'hagi de retallar i aquí els mitjans estan fent en aquests moments equilibris molt importants. Seré molt breu, jo diré només 3 coses, com que no tot és meravellós, dic 3 coses positives que diguem-ne que el 2.0, que les xarxes han suposat cap a Crític i cap a l'experiència concreta de Crític i penso que cap al periodisme així una mica independent en general, i després dic també 3 coses negatives, 3 coses que a mi m'inquieten. Evidentment, començant per les positives, nosaltres hem muntat una campanya de màrqueting per llançar un mitjà de comunicació amb 4 duros, però 4 duros és pràcticament 4 duros. Vull dir, amb la campanya de Verkami de Crític vam recollir gairebé 50.000 euros i la inversió de la campanya de comunicació que va representar fer uns vídeos i fer una persona que ens fa la comunicació, etc., se'n van als 2.000 euros. Vull dir, vol dir que tothom va cobrar per fer la feina aquella, va cobrar el que va fer el vídeo, va cobrar el que va portar la comunicació, etc. Però, i a partir d'aquí no hem fet una gran campanya de màrqueting, no hem comprat anuncis, no hem pagat espais a la televisió, però de mica en mica hem anat estenent Crític d'una forma... De mica en mica ens ha anat arribant a més gent, i la nostra única xarxa de difusió són xarxes socials i el ressò, que moltes vegades, gràcies al ressò que tens a xarxes socials, pots assolir també en mitjans convencionals. Per tant, això és una cosa absolutament impossible. És a dir, jo vaig estar en el procés de gestació de la Directa ara fa 10 anys i la Directa va sortir amb 400 subscriptors, però aquests 400 subscriptors els vam anar a buscar un a un, diguem-ne, telèfon, amics, etc. Vull dir, això, la facilitat que em pot donar les xarxes avui en dia és molt rellevant. Després, evidentment, hi ha la difusió, que les xarxes t'ho faciliten enormement. Abans hi havia la sensació, quan tu acabaves de fer... Jo he treballat relativament jove, però he treballat en premsa en moments en què no existia internet, o que l'internet era pràcticament una cosa que estava implementada, i recordo que tu acabaves el teu article, i posaves en pàgina, i ja després sortia imprès i la teva feina acabava allí, com si diguéssim. Ara la nostra feina no acaba allí, però la nostra feina comença un cop hem acabat l'article, que vol dir col·locar-lo bé a xarxes socials, distribuir-lo a Facebook, Twitter, tuitejar-lo, etc., sense fer-nos molt plastes, però intentant que la cosa es viralitzi i vagi més enllà. I això és una cosa que ja hem incorporat en la dinàmica de tot el que fem i que els nostres contenuts arriben molt més enllà, quan dic no em refereixo al dels mitjans alternatius, si es vol dir així, tot i que no m'agrada el concepte,
gràcies a aquesta facilitat que donen les xarxes. I després hi ha un tercer factor que per mi també és molt important, que és que les xarxes permeten dur a la pràctica, no dic que ho fem, però que permeten dur a la pràctica, i a mi m'agradaria implementar-ho molt més, processos participatius i col·laboratius amb l'audiència, diguem-ne. Per exemple, nosaltres ara que ha guanyat Barcelona en Comú, vam decidir que no podíem estar contents més de 2 dies i que aplicaríem un pla de xoc comunicatiu per fiscalitzar la gestió del govern de la Colau, diguem-ne. Llavors hem decidit que farem una sèrie de coses, que no les vam fer amb Tries en vam fer d'altres, però diguem-ne per mirar a veure si es compleix el programa, un fact-checking del programa, veure les adjudicacions que fan, etc. Com 6 mesures concretes. I l'altre dia a la trobada de subscriptors ja va sortir la idea de dir per què no crear, a partir de la xarxa de subscriptors que tenim, petits voluntaris que vagin fent el mateix amb altres governs de caire similar, similar no n'hi ha, però de caire més o menys diferent, que hagin pogut sortir arreu de Catalunya o més enllà en les últimes eleccions. Per tant, ara estem generant una mica aquesta dinàmica que ens permet sobretot fer-ho a través de xarxes, diguem-ne, i realitzar crides, i això és una cosa que el periodisme està duent poc a la pràctica, i el periodisme en general, tant el convencional com l'alternatiu, però que realment les possibilitats són moltes. I ara les 3 coses dolentes, i vaig molt ràpid i acabo. La primera cosa dolenta, i penso que és molt rellevant, per mi és la més rellevant, és una cosa que deia el Montalbán, que quan hi ha tanta informació, probablement el que volen és desinformar-te. I penso que en aquests moments el principal problema que tenim és que estem infoxicats, tenim un excés, una intoxicació d'informació. Moltes vegades informació fast food poc elaborada i indigesta, i no pel fet de tenir accés a tanta i tantíssima informació estem més ben informats que el que podríem estar fa uns anys llegint un diari o un únic diari. Això realment és així i és una de les coses que preocupen, per si nosaltres intentem, tot i estar en aquest context de xarxes socials, fer pocs continguts i ben treballats. Hi ha una segona cosa que preocupa del context del 2.0, que són els formats curts. Jo soc un clàssic, però a mi m'agrada el reportatge i m'agrada l'entrevista en profunditat, i això és una cosa que a internet no es prodiga gaire, com si diguéssim. Sempre sembla que cada vegada han de fer articles més curts, articles més lleugers. Jo estic a favor d'escriure curt, vull dir, la concreció crec que és una virtut, però penso que això també a vegades ens fa que ens perdem coses. I la tercera cosa que em sembla preocupant d'aquest món 2.0 és l'accés de soroll. És a dir, ja no és només que hi hagi sobreinformació, és que hi ha soroll i hi ha el que en l'argot, diguem-ne, nostre, fa que ho sap bé, es coneix com a troleig. És a dir, està ple de trolls, dels nostres i dels altres, que estan contínuament generant soroll. Llavors això moltes vegades pot arribar a ser inquietant, perquè aquest troleig genera mentides moltes vegades, i encara que a vegades no ens pugui ser divertit fer algunes d'aquestes accions de troleig perquè poden deixar en evidència el poder o els grans mitjans, la veritat és que les mentides es difonen com la pólvora. Jo no estic dient que això sigui culpa de les xarxes socials, perquè de rumorologia i manca de contrast n'hi ha hagut sempre. És a dir, el problema és dels mitjans, que evidentment abans de donar una informació l'han de contrastar, però està clar que hem vist que en els últims anys Fidel Castro l'han matat 4 o 5 vegades o 7, després s'ha de rectificar, etc. Tot això, aquest context de xarxes, evidentment ho afavoreix. I aquí s'han de generar noves eines i noves dinàmiques per part dels periodistes per tant d'intentar driblar aquest soroll. I jo crec que ho deixo aquí i després entrem una mica de debat. Moltes gràcies, Roger. Doncs donem la paraula al Jordi Delgado. Gràcies. Se'm sent? Sí. Gràcies i gràcies a la Fundació per organitzar això, per pensar en mi. Bé, jo no soc periodista, dec ser l'únic. Però sí que és veritat que des d'un punt de vista tècnic, que potser seria aquest el meu paper avui aquí, el que anomenem tecnopolítica té diverses vessants molt interessants. És un problema complex, diguéssim. Què vull dir amb això? Vull dir que cal tenir en compte què hi ha entremig dels tecnoutòpics, diguéssim,
i els catastrofistes tipus Morozov i el seu llibre Desencís d'Internet. Què vull dir? Doncs és molt senzill. En realitat aquesta tecnologia ens permet que per fi tothom tingui una veu. Després ens permet que nosaltres triem a qui volem escoltar. En aquest sentit, la desinformació provocada per l'excés d'informació es pot veure naturalment d'una manera negativa, però també d'una manera positiva, perquè ja no és opcional a les xarxes socials ser un lector informat, és que ho ets, o la quantitat de merda que t'arriba és espectacular. Per tant, tu has de triar. I la xarxa social funciona molt el que s'anomena la reputació, que podem dir que Twitter seria el nombre de seguidors que un té, o a Facebook el nombre d'amics, en fi. Sigui com sigui, un pot tenir una veu sense el recolzament de grans medis, per tant, sense el control de qui hi ha darrere d'aquests grans medis, etc. L'impacte de les noves tecnologies en processos on la gent ha intervingut a nivell polític està clar. Tots estem aquí com a mínim des del 2011. El 15M va ser per mi un punt d'inflexió en moltes coses, però en particular en aquesta. De fet, hi ha un grup a la UOC vinculat a l'IN3 que estudia, analitza les dades que van sortir del 15M. I és molt interessant la feina que fan, perquè realment, si algú intenta minimitzar la importància de les xarxes socials en el desenvolupament de la política en aquest país, com a mínim des del 2011, està molt equivocat. I no parlo d'opinions, parlo del treball rigorós i científic que s'està fent des del món acadèmic, en aquest sentit. Per tant, és fantàstic poder tuitejar la teva opinió, és fantàstic poder dir el que un vulgui. Clar, l'altra cara de la moneda és que realment no és així. La tecnologia el que ens ha portat, i en aquest sentit també podem donar la raó al Morozov, és més control. Fa 4 anys se'ns acusava de conspiranoics, des de Snowden aquesta acusació no té cap sentit. Snowden va posar sobre la taula els documents que deien que tot això que els conspiranoics es pensaven era veritat. Però jo preguntaria una cosa a l'audiència i a qui sigui. Quants de vosaltres, des que vau saber el que va revelar Snowden, heu canviat els vostres hàbits de navegació a internet i d'utilització dels ordinadors en general? Típicament la resposta és ningú. I això és preocupant. Això és molt preocupant, perquè realment us han dit, hosti, us controlen, Sí, ja. No tinc res a amagar. Hosti, és la típica resposta. No tinc res a amagar. Doncs doni les claus de casa teva a algú, no? Si no tens res a amagar. Què passa? Clar, és un problema que hem d'afrontar, és el control dels estats cap a la ciutadania. Per tant, tenim, diguéssim, aquesta balança. Per un costat, la difusió de la informació que pot sortir a nivell individual, la possibilitat de mobilitzar-se a nivell general molt més ràpid, la velocitat de dispersió i difusió de la informació a les xarxes socials, degut a característiques tècniques, és molt ràpida. Les xarxes socials tenen una estructura matemàticament coneguda i que afavoreix la rapidesa en la comunicació, però també és cert que ens controlen. Sabeu què passa? Que ens controlin és important i no és tan important. I deixeu-me tirar una mica per aquesta via que aquí sí que escombro cap a casa. Ens controlen, d'acord. Però sabeu què? Julian Assange va dir en un llibre que es diu Cypherpunks. Va dir una cosa molt interessant, i és que l'univers està al nostre favor. Què vol dir això? La criptografia. La criptografia i les matemàtiques. Les matemàtiques ens ajuden. Si jo agafo un missatge i el xifro amb una clau amb unes característiques matemàtiques determinades, és que se m'han refut que vingui la NSA i m'intercepti un missatge perquè no el podran desxifrar. I s'ha acabat, no el podran desxifrar. Sí que és veritat que aleshores el que passa és que el fet d'utilitzar criptografia, i més si és criptografia potent, et col·loca en la llista de sospitosos. França ha fet una llei no fa gaire en aquest respecte. Doncs la proposta que jo faria, una mica el que intento dir és, siguem tots sospitosos. Encriptem-ho tot, de veritat, tot. Canvieu els vostres hàbits de navegació. Canvieu-los. Feu servir comunicació xifrada sempre. Xifreu la vostra informació. Sempre. Per què? És molt senzill. Quan ho intercepten tot, que és exactament el que està passant, ells han d'invertir uns recursos en saber què estan. No poden estar contínuament llegint el que hi ha, perquè estem parlant de milers de milions de missatges cada hora, potser.
Si està xifrat, els recursos que han d'invertir en saber què diu allà són molt més grans. Literalment s'ofeguen en les seves pròpies dades. Doncs fem-ho. La meva proposta, una mica perquè existeixi una tecnopolítica on realment existeixi una certa llibertat d'expressió, on la gent, gràcies a la tecnologia, es pugui expressar lliurement, la meva proposta és fer servir el xifrat sempre. Soc un paranoic? Home, no sé, últimament ha hagut unes certes operacions piranya o aranya o llobarro, no sé com es deien, però la Guàrdia Civil es dedica a vigilar la xarxa social i a detenir tot aquell que no li agrada. Clar, tot aquell que no li agrada, perquè n'hi ha d'altres que diuen el que volen i no els hi passa mai res. Ja sabem de què va això, no? Curiosament sempre són els mateixos. Bueno, no fa res va haver de dimitir algú a l'Ajuntament de Madrid pel que va tuitejar, diguéssim, clar, són tuits que trets fora de context poden tenir un cert impacte. Però no importa, el cas és que es va esbombar tot plegat. El que està clar és que quan no hi ha llibertat d'expressió, la tecnologia és un problema. Perquè si un no és capaç de dir el que vol, per què ens serveix tant de Twitter i tant de Facebook? Si has de tenir por del que et mira. Amb cada tuit que envieu, hi ha una sèrie de característiques tècniques en aquell tuit que us debaten. Adreces IPs, etc. Jo també defenso que cal, tal com estan les coses avui dia, i a partir de l'1 de juliol serà encara pitjor, cal fer una cosa que ja feien els nostres avis, que es diu passar la clandestinitat. Lamento ser catastrofista, de veritat, però és que, tal com veig les coses, potser una mica esbiaixat, reconec, no tindrem més remei. La que tu tuiteges alguna cosa, ara el càstig és un, però amb la nova llei el càstig serà molt més gran. D'acord? Aquí se li podrà convocar una manifestació per Twitter. Com siguis el primer que se li passa pel cap, et caurà un puro. Bueno, amaguem-nos, no passa res, ja ho feien abans. Quan visquem en una democràcia, amb certa llibertat, sobretot llibertat d'expressió, deixarem d'amagar-nos, però ara per ara és imprescindible. Ara per ara és imprescindible. Espero que quan saltin els que hi ha al govern, sobretot de Madrid, a finals d'any, deroguin les lleis tal com van aquestes lleis, en particular la llei Mordassa, tal com van dir que farien. Però ara per ara, la utilització responsable d'aquesta tecnologia, perquè es pugui convertir en realment una tecnopolítica, és imprescindible. Bé, clar que al final tothom assumeix els riscos que vol assumir. Però penseu que efectivament ens espien, i això no m'ho invento, ho ha demostrat l'Snowden, ens vigilen, i això no m'ho invento, ho ha demostrat la Guàrdia Civil detenint aquí i allà la gent que diu coses que no els agraden. Doncs l'evidència està aquí. Afortunadament, insisteixo, les eines hi són. Hi ha eines per xifrar les dades, hi ha eines per xifrar les comunicacions i no són difícils de fer servir. L'únic que cal és un xic de conscienciació i una miqueta de dedicació. Perquè si algú s'havia pensat que un ordinador és com una nevera, que l'enxufes i funciona, està molt equivocat. Molt. Un ordinador és molt més que això. I una mica, el que volia jo és una mica de ficar una mica de por. A la tecnologia no és tot tan bonic com ho pinten. I sobretot penseu una cosa, vosaltres teniu el Twitter, teniu el Facebook, els estats tenen els seus Twitters, els Facebooks, i tenen totes les màquines que volen per controlar els vostres Twitters i els vostres Facebooks. Per tant, estem parlant d'un enemic, d'allò que se'n diu, amb infinits recursos en la pràctica. Ells poden espiar tant com volen. I no us penseu que el que estic dient és ostres, això vol que la gent canviï. L'altre dia estava parlant amb un activista turc i deia, clar, és que a Turquia tothom, o sigui, el meu pare, parlava del seu pare com si fos un senyor gran, que no està per orgues, ni per tecnologies, ni per històries, però el meu pare sap què és una VPN. Alguns de vosaltres, qui de vosaltres sap què és una VPN? No gaires, no? Van dir, doncs el meu pare sap què és una VPN, per què? Doncs perquè a Turquia els colla molt més que aquí. Acabarem com els turcs? No ho sé, però el que està clar és que la necessitat, diguéssim, crea l'hàbit. I sí que és veritat que tenir una mica de conscienciació de que cada vegada que enviem un tuit, cada vegada que posem alguna cosa a Facebook i no controlem els paràmetres, les configuracions, les privadeses, tot això ens pot portar problemes si som activistes. Si parlem de futbol, no.
Però si som activistes, sí. I més a partir del 1 de juliol. Aleshores, tecnopolítica? Sí, però quan ens la deixin fer. Perquè de moment no és el cas. Una mica. Moltes gràcies, Jordi. Doncs donem la paraula a Gabriel. Jo tampoc he portat cap ponència, sinó que he fet una cosa que no faig mai, que és prendre notes abans de venir a un lloc com aquest, perquè jo començo a enrotllar-me. I com saben els meus amics, puc estar aquí fins demà, no m'ha passat. Per tant, el que he fet és apuntar el primer que m'ha anat venint al cap quan vaig veure l'anunciat del debat, com se va dir, tecnopolítica. Dic, hosti, collonut, però això no és que sigui una cosa per venir, és una cosa que fa 150 anys que existeix. Abans de 1917 va haver-hi un senyor que es deia Vladimir Ilich Lenin, que quan li van preguntar què era el comunisme, va dir que és el socialisme més electricitat. Dic, puta mare, dic, bé. I jo afegiria més el cinema d'Eisenstein. Però és que si tirem una mica enrere, jo estava fent un treball d'investigació sobre Twitter i periodisme, cursos periodístics de Twitter, i em vaig trobar amb una cita d'un activista, un dels primers activistes a la web 2.0 a Espanya, que era el David Ugarte, autor d'un llibre i de molts més, un llibre que es diu El poder de les redes, que no escolta això. I el David Ugarte i la seva colla, que són les índies, com li diuen, les índies... Va fer una proposta d'economia col·laborativa de tipus llibertari, molt interessant, i explica, ostres, el naixement del telègraf. Diu, de hecho, el telégrafo también fue la clave del ascenso de nuevos sujetos con nuevos valores. Estaba parlant de mitjans al segle XIX. Fue la clave que permitió soñar con acciones sindicales coordinadas entre Francia e Inglaterra. La convocatoria en 1864 de la conferencia que daría pie a la fundación de la Primera Internacional fue una consecuencia directa del tendido del primer cable telegráfico bajo el Canal de la Mancha. Se trataba de contrarrestar que los patrones enfrentaran las huelgas a un lado y otro del canal, trasladando a la producción. Digo, hostia, la deslocalización, macho, ya también es antiquillo, Los sindicatos y los grupos obreros habían visto en el telégrafo la posibilidad de coordinar sus reivindicaciones. El internacionalismo obrero, que marcaría el final del siglo XIX y el primer tercio del XX, fue, al igual que su opuesto, el imperialismo, una posibilidad solo abierta por aquella primera red internacional de cables de cobre. Pero la traducción política completa de las consecuencias de la nueva estructura de la información llegaría con la Segunda Internacional, 1889. Su objetivo era fomentar grandes organizaciones que coordinaran los movimientos sociales a nivel nacional y llevaran los intereses de los trabajadores a la agenda política de los parlamentos. Podemos decir que la socialdemocracia original y su modelo, el SPD, son los hijos de aquella visión descentralizada, que no distribuida del mundo desde su organización territorial hasta su concepción del Estado. El caso del socialismo francés es anecdóticamente llamativo, ya que su historia va ligada por encima de París a una pequeña ciudad de provincias, que Le Bon-Ferrand, cuya centralidad reside en la estructura ferroviària i telegráfica francesa. Clar, quan tu rumies i penses una miqueta, dius, clar, i el capitalisme es converteix en imperialisme justament a través de l'extensió de mitjans de comunicació de llarg abast amb la intenció de crear xarxes, però unes xarxes molt particulars, són xarxes d'una sola direcció, són xarxes de domini i no xarxes d'emissió de missatges i de feedback. Amb la creació dels... I el problema que tenim nosaltres és aquest, és a dir, el que estem assistint ara és que per primera vegada existeixen unes xarxes de comunicació universal que funcionen en dues direccions, que no són simplement unes escales imposades, sinó escales distribuïdes i escales escalables, i que són unes xarxes que el que fan és no establir la possibilitat, diguem-ne, de transmetre ordres. El primer que fa l'imperialisme modern comença com s'estableix la primera línia de telègraf entre Londres i Nova Delhi, la metròpoli de l'Imperi Britànic i la joia de la corona de la Índia. I després ve la navegació transatlàntica, el Titanic, i ve el vol de Lindbergh. No, el que passa amb internet i després sobretot amb la web 2.0 és que aquí es comencen a connectar ments, caps,
idees i comencen a circular idees, no només mercaderies. Evidentment, com després veiem amb el Manuel Castells, que és un autor que jo crec que cal recuperar, el que està aquí funcionant i el que estan connectant són idees, ments, cervells. El problema que tenim per entendre el que tenim al davant, el que ens permet i el que ens dificulta la web 2.0, i insisteixo en el concepte de web 2.0, és que quan estem parlant en aquesta clau de democràcia, de participació, estem encara pensant en un concepte de democràcia il·lustrada que ja fa temps que no existeix. És el concepte d'una democràcia del segle XVIII. Estem pensant, és a dir, què li passa actualment a la premsa impresa, què li passa a La Vanguardia, però també al periòdico. I al País no diem que no entenen res del que està passant en la comunicació. O sigui, cap mitjà. El drama que tenim avui dia és que els mitjans de comunicació de massa, des del primer fins a l'últim, tenen, com ha dit molt bé Roger, una crisi de negoci. Això de cobrar per inserció de publicitat és un negoci que no vende más. Segon, tenen una crisi no solament de prestigi, una crisi de legitimitat. Quan jo era petit, que tenia 16 anys, que volia ser periodista, per dir Le Monde era l'hòstia. I els meus mestres em deien, si vols ser periodista, nen, llegeix Le Monde cada dia. El dia Le Monde no vol dir res a ningú, i cap capçalera vol dir res per a ningú. La pèrdua de la legitimitat. Bueno, Le Monde encara, no? Una mica. Per als meus alumnes de segon de periodisme, no, i tu i jo ens morirem amb el món ens enterraran amb el món sota el braç, saps? Clar, evident, ostres. Clar, aleshores què passa? Que la gent, i per això doncs, parlem d'això, del soroll, de la infoxicació, de les veus i tot això. Clar, i aleshores quan arriba la web 2.0 i jo començo a veure el sorgiment dels blogs, jo crec que vaig ser dels primers periodistes que es van fer un blog i començaven a fer segueix i cursets de blog, clar, una amiga meva que era una companya de redacció que s'ha mort i per això no citaré, va dir, estos són, i després ho va repetir un que sí que està viu, per això sí que el citaré, que és el Juan Luis Cebrián, que va dir que els blogs són dietarios i adolescentes narcisistes. Saps? Clar, i avui dia, doncs, amb el mateix sector comunicatiu, se'ns parla de la cultura de los 140 caràcteres. Sí, claro, si todo se ha de resumir en un tuit. Dius, hòstia, què passa? A veure, no és que tinguem una visió d'un humanisme il·lustrat del segle XVIII, o d'inici del segle XIX, és que tenim una visió de la comunicació i de la cultura d'un humanisme que mai no ha existit, que ha estat una invenció dels intel·lectuals orgànics d'una burgesia determinada en un moment històric determinat que han volgut fer creure que la democràcia, que la cultura democràtica i que la comunicació era això. El Julián Marías, de l'última pàgina del suplement del País, que diu, ai, quítame esto d'aquí que me mancha. Ai, la hòstia. És a dir, estem presoners d'una fascinació que la web 2.0 l'havia trencat. I l'havia trencat perquè diu, senyors, és que la comunicació era això, que tothom digués la seva. Hi ha soroll, però hi ha tuits xorres, hi ha tuits ofensius, però és que la realitat era esto, és que la societat era això, és que les coses eren així. Això que solo puedan hablar los que saben, això ho diran un professor molt il·lustrat del Acadèmic Català del País i l'Humberto Eco ho dirà a la seva manera, però el que diu l'Humberto Eco ara diu, claro, las redes sociales se han llenado de imbéciles que dicen sus cosas. Un tío del PP va a decir la otra día de una manera muy bestia. Yo creo sinceramente que la gente, que los obreros y los gente de bajos ingresos no deberían votar. Y amigo, Roberto Eco deia l'altre va dir exactament el que pensava. Clar, amigo, el problema és que un home, un vot. Un home, una persona, un ciutadà, un vot. Amic, i aleshores el meu vot és bo per usar-lo dintre la urna, per cobrar-me impostos, i no és bo per dir me cago en tot lo que se menea en Facebook. Pues no sé yo. La cultura de los 140 caracteres, cojones, y la cultura del peñazo, que has colado a esta editorial para la cual has cobrado una pasa de subvención del otro, para que te sacan allá por el careto para luego decir, el que sabe el Quijote soy yo. Anda, hòstia, m'explico. Aleshores, què passa? Que la web 2.0 ens porta la veu de la gent i ens porta la gent tal com és. I ens porta allò que se li deia al poble. Per això sempre havia... Però el moviment obrer tradicional,
la idea de comunicació i tecnologia i xarxa sempre havia anat junt, i d'això se'n deia Pablo Iglesias, per una part, Anselmo Lorenzo, per una altra, els treballadors tipògrafs que eren líders polítics, eren comunicadors activistes, utilitzaven... A veure, jo soc de l'època de l'Octaveta, jo soc dels que feia una cosa que es feia Agència API, Agència Popular Informativa, que cada 15 dies els periodistes demòcrates rebien totes les notícies clandestines, aquestes, amb un plec d'un grapat de folis i costilada ho trobaven al calaix de la seva taula, i això era 1971. Com feien els diaris en plom i en tinta. Aleshores, què passa? Que aquí tenim dos problemes. Un, la referència a un model cultural i comunicacional pretesament il·lustrat que ha sigut fabricat per afavorir uns interessos de classe i uns interessos de casta, com es diu ara. Ha sigut una fabricació d'uns determinats intel·lectuals per al seu propi consum, però també per una altra cosa que és tremenda, que és un defecte de l'esquerra, la tradicional però també la nova, jo l'explicaré per què, també ho faré, que és un concepte de la tecnologia, de la comunicació, que és merament i únicament instrumental. A l'esquerra ens derroten, han derrotat a l'esquerra clàssica i ens comencen a derrotar a l'esquerra, a la nova esquerra, per la consideració i perquè la transmissió d'una esquerra a una altra i d'una generació a una altra de la comunicació com una cosa merament instrumental. L'esquerra antiga de pensar, hòstia, ara arribo jo al poder del tripartit i bellugaré les palanques dels mitjans de comunicació, de TV3, això, i resulta que no és que no responen les palanques, i a vegades fins i tot no hi ha palanques. I la Vanguardia et posa la prova. Dius, hosti, no me responde los bandos, Houston, tenemos un problema. L'esquerra clàssica va caient en la consideració merament instrumental de la comunicació a mesura que expulsa els seus intel·lectuals, expulsa els seus militants, es queda amb un aparell i creu que les coses van de palanques i d'influències i d'incidències. El resultat d'això és que aquesta esquerra perd la gent, però sobretot perd la comprensió del que està passant. La nova esquerra també té aquest problema i el té de la manera següent, perquè no entén que la nova comunicació són dues coses. Una, Web 2.0 és igual a una conversació. La història és com s'incideix en aquesta gran conversació, com es participa en la gran conversació, com s'actua en funció d'aquesta conversació i com s'és capaç no de controlar aquesta conversació, sinó d'intervenir, de participar, de tenir notorietat i prestigi, heu dit un concepte que m'agrada molt, prestigi, reputació. La reputació de la conversació, la capacitat d'incidir en la conversació i, al capdavall, el que importa en termes de política, que és la capacitat d'imposar la pròpia agenda política. Un exemple, l'exemple del zapat aquest de Madrid, el tuit. No és un problema de Twitter, ni és un problema d'un tuit xorra o no xorra. És un problema que l'esquerra, que la dreta ha entès molt bé que el que té que fer és imposar l'agenda política i jugar sempre amb les peces blanques, el també d'escar. Y digo, Manuela Carmena, no te he podido meter un tamallazo con un piano, no, tranquil. Lo irrellevant és que sigui un tuit. Lo irrellevant és que vagin a buscar un tuit de fot 2 anys o 3, com si hagués estat una setmana. Lo irrellevant és el context, el no context i la mare que va parir. L'important és que la dreta sap jugar amb blanques. I jugar amb blanques, i diu, tu ja pots anar dient, a hores d'ara, l'Ajuntament de Madrid no ha respost ni ha mogut ni tan sols un punyetero peu negre. Estan paralitzats, encantats i no saben què fer. Què collons comunicació tecnopolítica i web 2.0? Estem a les beceroles. No en tenim ni idea. Per què? Perquè duem a sobre aquesta creu, aquesta condemna de la comunicació entesa d'una manera purament instrumental. I a les xarxes socials no es pot fer instrumentalització. No hi ha palanques com es pensaven. No hi ha palanques que responguin. És una altra història. Aleshores, el problema és com es crea
es crea com s'imposa una agenda política. I el cas, que això acabo, després jo parlaré de coses dels perills de la xarxa i dels imperatius de la ciutadania digital mundial o global, no? Però acabo això. La dreta fa una cosa de conya. Se'n va a les televisions i a les televisions i als diaris, als mitjans de massa, hi posa els seus membres de la família Adams. Surt allà tota la família Adams i uns van aquí, otros a la 13, otros a la Razón, tots els friquis i tots els monstruos. I després, i aleshores l'esquerra, que està com sempre contentíssima de conèixer-se a si mateixa i diu, nosotros somos los buenos. Y cuando digo, es que te has cachondeado del holocausto. Digo, sí, y no me he cachondeado ni de la Guardia de Franco, ni de los cabrones que estaban azotando a la gente mientras construían el Valle de los Caídos, porque no he tenido cojones de meterme con vuestra puta madre. ¿Me explico? No, la izquierda dice, no, somos buenos, yo soy un demócrata, yo no soy violento. ¿Qué coño? Mossega tu també, mossega. I si no vols mossegar en aquesta jugada, pensa-t'hi immediatament una altra jugada. No teníem prevista una jugada per sortir, que no sabien que els hi passaria això. Hombre, per favor, clar, estima. Aleshores, això és un problema descomunal. Però això ho farà canviar, és a dir, no hi haurà més remei que la gent aprengui. La família Adams a la dreta seguirà fent-se, i la família Muster i tots aquests, des dels Maruendas fins a tots aquests sujetos que treuen a les teles, ho seguiran fent anar, però jo espero que la gent, i això l'únic que ho pot contrarrestar, no és únicament el ciberactivisme, que és necessari i que és l'avantguarda de la contrallança. El ciberactivisme ha de crear una cultura i unes vies per on passi després la gent. I aquí contradiré el meu col·lega. La política del meu partit no era estar a la clandestinitat, sinó sortir d'ella el més aviat possible i crear el que es feia en la política del Partit Comunista als anys 70, crear islas de llibertat. El nostre objectiu no era estar a la clandestinitat, ja havien estat molts anys i havíem apagat amb una repressió extraordinària. Jo crec que l'objectiu d'un moviment social transformador, que és com se li diu ara el moviment social revolucionari, és sortir a la superfície, ocupar no solament zones de llibertat, sinó imposar dinàmiques de llibertat. És a dir, fer del ciberactivisme o del que se'n diu en aquest gran moviment de l'UNESCO que jo formo part, alfabetització mediàtica i alfabetització digital, fer una tasca de promoció ciutadana, com deien, que tots els pares i avis sàpiguen el que és una connexió VPN, però que utilitzin, és a dir, no és bo que els blogs hagin retrocedit. Haurien de retornar els blogs. Hauria d'haver-hi, igual que hi ha hagut uns iaioflautes, haurien d'haver-hi uns ciberflautes, ciberllaios, és a dir, que és retornar la paraula a la gent, fer circular la paraula a la gent en clau de què? En clau de xarxa, en clau de comunitat. No únicament per mobilitzar per lluites o per accions concretes, sinó per crear espais que inverteixin la tendència del domini que té la dreta, de la capacitat que té d'imposar una agenda política i d'executar-la pas a pas, per aleshores crear uns espais socials i comunicacionals favorables a una inversió de l'hegemonia. L'hegemonia, que, va ser l'estratègia que va portar Aznar al poder. Aznar, quan arriba el primer govern del PSOE al poder, diu: somos de puta madre, todos los periodistas son nuestros amigos. Esta complicidad que se ha construido durante el postfranquismo, el tardofranquismo, el postfranquismo, ahora nos van a tratar bien, ya vas con el país, y vas a parar con el país. Clar, què fa la dreta? Escola, però ningú s'ho pensava per la ràdio. La cadena COPE no existia. La ràdio popular FM, a freqüència modulada, només es sentia a Madrid, que per cert la portava Monchal Puente, que va morir, que el cel sigui, i jo era el corresponsal de Barcelona. La COPE es construeix expressament per servir d'escenari comunicacional alternatiu per a que la família Muster de la comunicació de dreta li pugui colar per un flanc per on menys s'ho pensava el PSOE. Arriba al poder.
I encara estan igual, i ells encara segueixen tenint aquesta iniciativa, i nosaltres encara ens hem donat compte. La web 2.0 és l'última oportunitat que tenim per revertir això, perquè els mitjans de comunicació convencionals, impresos i radioelèctrics no vindrà. I per als mitjans d'internet que imiten els mitjans de masses convencionals tampoc vindrà per la web 2.0, per la gran conversació que passa a crear un espai, ara sí, tecnocomunicacional, tecnosocial i tecnopolític, que permeti invertir i revertir la iniciativa en el dictat de l'agenda política. Després ja diré més coses. M'he passat moltíssimes temes, però que si no dic rebentava. Moltes gràcies, Gabriel. Doncs donem la paraula final en el Zapo Díaz i després, si voleu, obrim el debat. Bueno, creo que lo que tengo que decir es más corto que los currículums de mis compañeros. Después de esta gente brillante llego yo, que todavía no tengo mucha trayectoria, pero sí que es interesante poner los puntos de vista en común, sobre todo la percepción teórica y práctica. Yo me he centrado más en la práctica, he sido incluso, hacía mención Roger a los trolls, he participado en ese tipo de cuestiones y ahora con el paso del tiempo uno lo ve con un poco más de distancia y de precaución y de responsabilidad incluso y bueno, pues da para analizar un rato y para darse cuenta de lo que está sucediendo. En buena manera las redes sociales dan alguna explicación a todo lo que está pasando y se ha reflejado por lo menos en ciudades como Madrid y Barcelona en las elecciones. Empezando por lo primero que quería comentar. Yo soy usuario bastante activo de Twitter. Me hice Twitter, empecé a participar en Twitter durante el 15M. De hecho, fui uno de esos miles de personas que entró en Twitter a hacerse una cuenta nueva y se dio cuenta de que ya tenía una creada desde hacía tiempo y no recordaba su contraseña. Y sobre todo porque vi la velocidad con la que se transmitían a través de las redes sociales informaciones que en aquel momento no aparecían en los medios de comunicación. Mucha gente estábamos interesados en saber qué estaba pasando en la calle y sin embargo, no sé si recordáis un silencio que duró varios días en los medios en los que nadie nos explicaba lo que estaba pasando y por qué había gente que se había quedado en las plazas. Esa misma necesidad dio pie también, además de a que muchísima gente se incorporara a estas redes sociales, dio pie a que nacieran muchísimos medios alternativos nuevos. 15M nos dejó Toma la Tele, nos dejó 15M Televisión, creo que esa era de aquí de Barcelona, y aquello impulsó muchísimo más canales locales alternativos como Teleca en Madrid, en Vallecas, que todavía sobrevive y que de hecho ahora su director, Paco, es un simbólico concejal del Ayuntamiento de Madrid, lo cual es muy bonito. Y venía a explicar todo aquel fenómeno que los medios de comunicación masivos y tradicionales no estaban explicando ni representando lo que estaba sucediendo en la calle. Por eso Twitter servía como herramienta sin intermediarios para que la información circulara entre la ciudadanía sin adulterar, como mínimo durante aquella época, hasta que llegamos algunos a molestar en redes y a experimentar con aquello hasta que lo hicimos explotar. Incluso alguna dimisión ha caído a raíz de todo aquello. Yo considero Twitter un medio alternativo, un medio de comunicación alternativo y al que se le puede dar una utilidad contra el régimen, y la prueba que creo que representa mejor esto es que se quiere legislar. Se quiere legislar además específicamente el tema de las redes sociales, cuando se supone que hay un código penal que debería cubrir ese tipo de cosas. Nadie está diciendo nada nuevo, no nos hemos inventado un idioma nuevo, decimos en Twitter las cosas que decíamos en otra parte. Creo que es bastante simbólico y representativo que alguien quiera hacer leyes específicas para regular las redes sociales, y lo que comentaban los compañeros sobre la ley Mordaza, el tema de convocar manifestaciones a través de las redes. Bueno, yo creo que eso es sintomático del poder que se puede tener en redes sociales siempre y cuando se utilicen para el bien común. En el nacimiento de tantísimos medios de comunicación alternativos, en aquella época se encuentran en el que participo yo ahora mismo, que se llama La Tuerca. En aquel momento, profesores de la Universidad Complutense de Madrid se dan cuenta de que hay una brecha también
en ese ámbito y deciden impulsar un proyecto comunicativo primero en la Universidad Complutense a través de un proyecto llamado 59 segundos, que era pues, prácticamente un plagio de la tertulia que había en la televisión española, por el mismo nombre incluso, se lo trabajaron más bien poco, pero aquello dio pie a que aquel señor que os decía que ahora ha sido elegido concejal, Paco, de Telecá, de la televisión de Vallecas, dijera: vuestra idea y lo que tengo yo a lo mejor se puede juntar en una tertulia en la universidad, a lo mejor se puede trasladar a la televisión y a lo mejor en esta época tan convulsa y con tanto lío político que era el 15M, pues a lo mejor se puede complementar. Efectivamente se hizo y fue un fracaso. La tuerca empezó como algo muy minoritario, marginal, aunque pensemos que ahora también lo es, que de hecho lo es en comparación con otros medios. En aquel momento la tuerca la veían 30 personas por internet en directo, con un streaming con el que había que pelearse. Es verdad que era bastante complicado ver aquello, los medios eran muy limitados en comparación con lo que hay ahora, pero fue un proyecto que empezó muy poquito a poco a hacer televisión de una manera distinta, lejos de la política espectáculo, de la tertulia espectáculo que tenemos en televisión los sábados por la noche. El otro día le escuchaba a un compañero en una charla en televisión, fijaos que parece que incluso están repartidos los personajes. Está el tonto, ¿no?, que es Marguenda, está el malo, que es Inda, parece un guión que se repite cada semana y que alguien tenía que romper con aquello y la tuerca sirvió en parte para eso. Hoy en día la tuerca es la segunda tertulia televisiva más seguida en redes sociales, evidentemente lejos de la comparación de audiencias que pueda tener con una televisión, pero las redes sociales sirvieron para impulsar un proyecto que a día de hoy tiene una media de aproximadamente 30.000, 40.000 espectadores en directo, más estamos cerca de los 30 millones de reproducciones en YouTube en el total de todos los programas y todos los vídeos que colgamos. Bueno, es un trabajo que se empezó de manera muy precaria, pero que ha ido evolucionando y ha demostrado que había una necesidad de consumir comunicación de una manera distinta y se utilizaron las redes sociales como única plataforma para difundirla y se ha demostrado que ha funcionado. Esto tiene que ver con un relato falso que han estado fabricando los medios de comunicación en nuestro país. Mi generación empezó a darse cuenta a raíz del 15M de que alguien nos había estado contando la historia de nuestro país mal. Nos dimos cuenta en la práctica, en el ser miles de personas en la calle y que no saliera en la tele, y eso despertó una inquietud de empezar a preguntarse si a lo mejor los últimos 30 años de nuestra historia, de la historia de nuestro país, nos la habían contado también igual de mal. Entonces, bueno, pues surgió un activismo que dio pie a nuevos medios de comunicación alternativos que complementaron a muchos que ya existían desde antes. Un ejemplo que siempre pongo para explicar cómo se ha construido un relato y cómo los medios de comunicación han sido fundamentales para sostener el régimen del 78 es la curiosidad de La Sexta y La Razón. Tenemos a muchísima gente en nuestro país consumiendo programas de La Sexta y creyendo que consumen un medio de comunicación progresista o como mínimo cercano a su ideología. Y esa misma gente sería incapaz de leer el diario La Razón. A nadie se le ocurriría, por lo menos para echarse unas risas, a lo mejor sí, pero nadie compraría La Razón si está viendo La Sexta, y a la inversa tampoco. Pero si tiramos un poco del hilo, no he hecho un trabajo de investigación como haría Roger, no hay que irse muy lejos para darse cuenta de que La Razón y La Sexta son dos medios propiedad de la misma empresa, en concreto el Grupo Planeta y del Marqués de Lerra, que en paz descanse. Eso también ocurría con la prensa incluso más tradicional, más que las televisiones. El País, el bloque El País, El Mundo, siempre ha habido una división en la que la izquierda y la derecha parecía estar muy bien representada en medios de comunicación, pero si nos damos cuenta al final el relato que nos han estado contando es prácticamente el mismo. Quien no entendió el 15M tampoco entiende las redes sociales y se está llevando una sorpresa. Las elecciones municipales fueron la sorpresa que se llevaron todos aquellos que les decían al 15M si queréis participar en política, montad un partido. Bueno, la gente a lo mejor se está arrepintiendo un poco de lo que dijo en su momento. No entendieron lo que pasaba en la calle y tampoco entienden lo que pasa en las redes.
Yo veo lo que está pasando en las redes como una democratización de la comunicación. Como bien comentaba el compañero, a partir de ese momento y de que el uso de las redes sociales se expandiera tantísimo, podemos elegir a qué medios de comunicación leemos y no asumíamos, ya dejamos de asumir la tradición de que si en casa somos de izquierda se lee El País. Y se escucha la SER y últimamente se ve La Sexta. Se rompió ese eje y por eso últimamente hay tanto debate con el eje izquierda-derecha, porque a lo mejor tiene que ver con cómo se ha contado todo aquello. Por eso, por ejemplo, casos como el de Zapata creo que tienen mucho que ver con eso. Fijaos, hay varias cuestiones del caso de Guillermo Zapata que tienen que ver con todo esto. Una es la incapacidad que ha tenido ahora Madrid para dar una respuesta rápida. Yo soy compañero y amigo de muchos miembros del equipo de comunicación y de toda la gente que ha estado trabajando ahí. En parte tiene que ver con algo similar a lo que ha pasado en Barcelona, y es que nadie se esperaba ganar unas elecciones. Nadie se esperaba de repente asumir la alcaldía de una ciudad como Madrid y nadie se esperaba tampoco, se esperaba un ataque pero no rebuscar en Twitter. A partir de ahora habrá pies de plomo y se sabe que pueden vigilar cualquier cosa. Y también tiene que ver con esa incapacidad de reaccionar rápidamente. Se dio todo un fin de semana para que la prensa especulara y etiquetara de manera horrorosa a un compañero que además tengo el placer de conocer personalmente. No tiene nada que ver con ese tipo de comentarios, además comentarios entrecomillados, con un contexto que bueno, no viene al caso ahora explicar, y desmentir el racismo, el antisemitismo de una persona que ha dejado bastante claro su compromiso con los derechos humanos. Quien no entendió el 15M no entendió estos tweets, y no entiende Twitter en general, no entiende las redes sociales, pero sí entiende que lo que tú pones ahí puede ser un arma para atacarte. Yo mismo pues sufrí un episodio no tan grande, pero similar. Yo hice un sketch humorístico en el que representaba la disolución del Partido Popular encapuchado. Quizá no fue lo más afortunado del mundo ponerse en pasamontañas para hacer humor en este país, pero todo eso me llevó a sufrir un proceso judicial en la Audiencia Nacional, que como todos sabemos es un tribunal que juzga delitos bastante serios, y creo que era la primera vez bueno, no fue la primera. El Bestiari Illustrat estuvo también representado en la Audiencia Nacional, pero fue una de las poquitas veces que se ha llevado humor o una parodia a la Audiencia Nacional. Creo que todo esto, y estoy siendo un poco redundante porque quiero que quede claro, responde a una generación de gente en nuestro país que nunca ha entendido ningún proceso de cambio que se ha vivido en España. La izquierda quiso entender también el 15M interpretándolo como un movimiento de izquierdas. Intentamos, yo incluso puedo pecar de haberlo hecho, intentar etiquetar inmediatamente al 15M en cuanto apareció, y caímos en el mismo error de la derecha. El 15M no era un movimiento en aquel momento para etiquetarlo porque estaba surgiendo y era algo espontáneo que incluso los profesores de ciencia política tienen dificultades para explicar. Alguien quiso etiquetar aquello rápidamente, incluida la izquierda, y se equivocó. Alguien está intentando definir y explicar lo que sucede en las redes sociales muy rápidamente en un fin de semana, y no es posible. Las redes sociales, incluso hay una sensación de que la gente no era así antes de las redes sociales. Lo decía el compañero, el humor negro existía antes de que se pudiera dejar eso escrito en Twitter, lo que pasa es que la gente no iba apuntándolo en una libreta y dejándolo a la vista de todo el mundo. Ahora sí, esa es la única diferencia, eso deja un rastro, y por eso hay tanta gente borrando, amigos incluidos, borrando tweets como locos antes de que aparezca Marguenda y le saque otra portada. En definitiva, me parecen las redes sociales un instrumento excelente para combatir el pensamiento único que ha estado construyendo la historia de nuestro país a lo largo de los últimos años. El fin de semana de Zapata ha sido la guinda. Creo que es esclarecedor cómo tanto la SER, como El País, como La Razón, como El Mundo, medios que parecen de espectros muy distintos, se han puesto de acuerdo para linchar a una persona, y
capacidad, dependerá de nuestra capacidad como sociedad democratizar tanto los medios de comunicación como las redes sociales para demostrar que no son más que una herramienta que si se pone a disposición de las mayorías puede servir para algo interesante y si no, pues seguiremos pecando de complejos, como decía el compañero, y de no de rendirnos ante las etiquetas que otros nos impongan, es decir, de ir a batallar y a pelearnos a un escenario previamente construido por un enemigo que yo situaría, pues algunos le llaman de alguna manera, yo llamaría en este caso oligarquía o poderes económicos que están al mando de los medios de comunicación. Una cosita que me he olvidado, cuando me refería a la división de medios de comunicación progresistas y conservadores, el grupo Prisa, que ha sido históricamente referente del progresismo en nuestro país y la gente comprometida durante mucho tiempo ha creído que estaba consumiendo prensa progresista, es uno de los mayores responsables de la situación de linchamiento mediático que se está viviendo, por ejemplo, con países de Latinoamérica, que están viviendo procesos de cambio y tienen explicaciones mucho más sencillas de lo que se pueda cualquiera imaginar. En países latinoamericanos se está haciendo frente a grandes grupos empresariales y entre ellos está el Grupo Prisa. El Grupo Prisa no solo saca El País y la SER, sino que tiene también editoriales, libros de texto que dan infinidad de dinero y hay países como Venezuela que en un momento dado decidieron dejar de comprar libros de texto del Grupo Santillana, que pertenece a Prisa. En aquel momento empezó una ofensiva espectacular desde la prensa progresista española a un país como Venezuela, celebrando incluso en abril de 2002 golpes de Estado militares que la progresía española fue aceptando. Hasta el día de hoy que, bueno, afortunadamente ya no miramos con los mismos ojos a la prensa que nos ha estado contando la historia de nuestro país. La manera de impedir todo esto es democratizar redes y medios y creo que son buenas herramientas para hacerlo. Y, en fin, creo que mi ponencia ha sido bastante parecida al lío que tengo en el apunte aquí, però bueno. Moltes gràcies, Facu, i a la resta de convidats. I ara teniu la paraula a vosaltres. Ja entre el públic hi ha activistes polítics, socials, ciberactivistes, gent del 2.0 que ha col·laborat amb la campanya de Barcelona en Comú. Tenim aquí de tot. Vosaltres mateixos. Preguntes, opinions... Que claro, no hablamos. Hemos dejado todo. Mira, jo penso que les xarxes socials són com una mena de guerra de guerrilles. Són com una mena de guerra de guerrilles que han permès arribar al poder en alguns llocs concrets, justets, però estem en el poder. Però clar, ara l'important és què es fa quan tens la responsabilitat. I jo crec que, clar, al igual que, pensant en la conferència de la setmana passada, que ara el que toca és pujar el nivell, és invertir en cultura, és fer república, és construir un futur sense oblidar les xarxes, però anar un pas més enllà. Algú més? Jo mateixa. Jo vull fer una pregunta al Jordi. La dicotomia entre xifrar i mantenir el nostre anonimat i com comunicar, com arribar al màxim de gent possible. No sé, tinc un dubte sobre com abordar aquest tema. Però en realitat no hi ha cap de conflicte. És a dir, és tremendament senzill obrir un compte Twitter anònim en el que, si no ets prou ruc de dir qui ets, explícitament, difícilment, per altres raons, podran vincular-lo a tu. Per tant, tu pots comunicar, si el que dius és interessant, tindràs molts seguidors, pots dir les bestieses que vulguis i eventualment no podran arribar fins a tu. O sigui, sempre poden denunciar Twitter, Twitter no tanca el compte i s'ha acabat el problema, però en pots obrir 300 de comptes. Vull dir que, en principi, no hi ha cap conflicte entre aquestes dues coses en realitat.
Una cosa que abans m'he deixat de dir, aprofito que m'has donat la paraula, i és que amb les xarxes socials, en particular amb Twitter, s'han aconseguit coses noves. Què vull dir amb nou? Evidentment, en tot el que hi ha relacionat amb la informàtica hi ha coses que són realment noves i coses que no són tant. Comprar a Amazon és com anar a comprar a la botiga, el que passa és que és més ràpid i tens més oferta. Però hi ha coses que sí són noves. I em ve al cap una anècdota que té molt a veure amb la tecnopolítica, i és el dia que el Felip Puig va estar dient al Parlament que no s'havia disparat cap pilota de goma, el dia de la vaga general en què van buidar l'ull a l'Ester Quintana. Aquell dia, en temps real, mentre el Felip Puig estava al Parlament dient això, a Twitter eren centenars de persones dient: xato, al vídeo del YouTube, minut tal, es veu un policia disparant allà on tu dius que ningú va disparar. És a dir, un discurs parlamentari va ser impugnat en temps real gràcies a Twitter. Això és nou. Això abans no podia passar per molts diaris i molta difusió que hi hagués. Això és un fenomen realment nou. I em sembla que no l'hem de menysprear, la potència que té això. Perquè era la ciutadania que, sense estar al Parlament, estava dient mentider al Felip Puig. I un ho pot fer des d'un compte anònim i ho pot fer des d'un compte personal. Una mica la idea d'amagar-se o no amagar-se és decisió pròpia, però aquesta acció és fonamentalment nova. I és una mica el que m'agradaria posar èmfasi en la novetat que porta de cara a l'activisme. A mi m'agradaria fer un matís d'això, sense treure-li força a la importància de Twitter i el ressò que en aquest moment es va generar en el cas de l'Ester Quintana, però hi ha una cosa molt important, que és que aquest vídeo i d'altres vídeos i d'altres informes sobre el cas Quintana no apareixen sols a les xarxes, sinó que hi ha una feina de recerca i de periodisme d'investigació, que en aquest cas encapçala La Directa, i en concret un dels seus periodistes, que és el Jesús Rodríguez, posteriorment una de les víctimes de les víctimes de l'emissió del documental Ciutat Morta, perquè també és un dels periodistes que ha estat investigant Ciutat Morta, que és, diguem-ne, a partir d'aquesta feina d'investigació pública, a més, perquè ho fa un mitjà com és La Directa, etc., que tot això que generen uns continguts i generen una investigació que després pot ser difosa, replicada i multiplicada fins al punt de que la combinació d'aquests dos factors, és a dir, l'existència d'un periodisme d'investigació fet des d'un mitjà absolutament independent com és La Directa, més les rèpliques de les xarxes socials, aconsegueix al final fer dimitir un conseller d'Interior, cosa que és absolutament, vull dir, és una cosa inèdita, no? Que un mitjà com La Directa hagi aconseguit fer dimitir un conseller d'Interior, i no un conseller d'Interior qualsevol, sinó Felip Puig, doncs això és sense restar valor a les xarxes, però realment ja estic acoplant de tot arreu. Realment hi ha altres elements a tenir en compte en tot això, no? I fer una mica de grangarisme, no? Periodístic. Hi ha una cosa que jo voldria dir, si simplement, que és que m'acabo de compte que estem parlant tota l'estona de les xarxes socials com si fos una cosa garantida, és a dir, que existeixi igual que existeixen els carrers i l'enllumenat públic. A veure, tot aquest tinglado de la comunicació alternativa, amb el referent Garrigues i no sé què, està aguantat per 4 corporacions multinacionals, que són Facebook, Mark Zuckerberg, que és Twitter, que són el tio aquest que ha dit que plegava perquè no guanyava prou pasta, però és a dir, Larry Dorsey i la penya, 2. 3, per blogs, WordPress. El blog el tenim a WordPress o a Blogger. Abans les majaretes el teníem a Blogia, que el feia un xaval manyo, que era un xaval collonut. O a Typepad, que era una cosa, i tenies el mòbil del Type que t'installaves. 4, neix la xarxa, a veure, si Twitter, l'altra xarxa, la gran xarxa social, que no oblidem que és YouTube, i el fenomen dels youtubers. I aquí hem de veure, és a dir, aquesta esquerra que encara té al cap la concepció
utilitària i instrumental de la comunicació, què tal s'ho fa amb imatge? Perquè és YouTube, però és Instagram, i és Pinterest. Hi ha algú que hagi pensat un ús polític i social per una xarxa que és un àlbum de cromos com Pinterest? Jo tinc uns cromos, jo tinc unes fotos de la Segona Guerra Mundial i de l'exèrcit soviètic entrant a Berlín a Pinterest, absolutament. I tinc un quadre de maçoneria i tota la maçoneria d'esquerra i progressista brutal, una cosa tremenda. És a dir, a veure, estem en mans, o sigui, tot això que estem parlant està en mans d'unes corporacions. El mestre García Canclini, que és un referent y sortia l'altre dia a la Salamura i deia, me gusta tanto Google que es que quisiera que hubiera muchos más. A veure, jo tinc la sensació de que això per una banda, les xarxes em pensa aquestes grans operacions, i dic, ostres, el Richard Stallman i tota aquesta gent del software lliure i emprenedors i gent que sigui capaç de buscar alternatives, no ho conec, no sé, despistat en aquest tema, però després una altra cosa. I el perill de l'internet de dues velocitats o dues classes, internet de platea però internet de gallinero. I aquests intents de, clar, i aquest internet para escogidos en los cuales tendrás una, clar, i després, clar, diuen, ¿cómo? Que quieren legislar Twitter, oiga, que la ley Fraga era de 1966 y luego se abolió. La llibertat de comunicació a Espanya comença amb l'evolució de la llei Fraga. Quan un país legisla sobre premsa, és igual, deixa de ser una democràcia. I s'ha acabat. I s'ha acabat, sigui la premsa impresa, sigui la premsa digital o sigui la comunicació electrònica. Si un país legisla sobre la publicació de comunicació i la difusió de comunicació, deixa de ser automàticament una democràcia liberal i parlamentària. I punt. I no hi ha discussió possible ni a cap grup parlamentari de l'arc idem. Hòstia, m'explico. Aleshores jo diria, hosti, perquè estem encara en un terreny... És a dir, ha dit un company una cosa molt interessant, que és ara que hem arribat, en comú, a l'Ajuntament, i aleshores què hem de fer? Què hem de fer? Collons, què hem de fer? Seguim i mantenim i enfortim la relació entre les xarxes i la representació política parlamentària, perquè si no estarem a la política 1.0, a la consideració de dir... Això deia el Manu Castells, el traia una entrevista amb el Pablo Iglesias a la Tuerca, i el Manu Castells, que s'ha de llegir Comunicació i Poder, però de vet, encara que és un tot així, jo ho tinc resumit a la meva web, amb tuits, és... A veure, la política democràtica antiga deia nosaltres som una gran xarxa, arribem a les institucions i entrem a les institucions. I ara el que han de fer de les institucions és canviar, revertir, fer polítiques públiques que retornin a la gent tot el que aquestes xarxes actives han portat. Això ja no és massa així. És a dir, ja no, la feina no es para a les portes de les institucions. Ara la feina... Per què? Perquè els poders del que anomenem imperialisme corporatiu també funcionen en xarxes, en xarxes d'estats, tan fortes que, collons, els hi fot fallir del capital financer del 2008 i aconsegueixen que els estats els hi paguin amb diner públic. I tan frescos. És a dir, la política 2.0 serà veritat en quan la cosa no canvi a les portes de les institucions i que no es limitin a fer les polítiques públiques de reversió, sinó quan hi hagi una capacitat de creació de xarxa sociopolítica institucional i popular entre institucions i xarxes populars que permeti aleshores la implantació de veritables polítiques transformadores que no només siguin transformadores sinó que siguin irreversibles. Perdona. Només volia puntualitzar una coseta que has dit al principi, i és que efectivament són 4 grans corporacions les que controlen tots aquests medis que tenim per comunicar-nos entre nosaltres. Però no hi ha cap raó tecnològica perquè això sigui així. És a dir, existeixen alternatives, el que passa que no són tan populars, penso en social o diàspora, però el quid de la qüestió és que tecnològicament és possible fer-ho sense dependre de les corporacions. Naturalment falta trobar el suport de la gent i els usuaris, però en principi no hi ha cap problema. I a mesura que es vagin desenvolupant les tecnologies, sobretot P2P, on el concepte clau és el de descentralització, on no depenguem exactament de ningú, sinó que tot estigui distribuït per la xarxa, aleshores serem més forts que mai, bàsicament perquè serà impossible destruir res puntual i afectar tota la xarxa.
Aleshores es podria identificar això com un front de lluita important en el tema del ciberactivisme i anar desplaçant progressivament, és a dir, no unes dues velocitats, però és a dir, el gran escenari. Repetir el que ha dit el company amb el fenomen de la tuerca, està als mitjans de comunicació de massa, està a la gran internet distribuïda corporativament. No en fem abstracció, no en fem comissió, però estem creant des de la base, no? A còpia, perquè a veure, el crowdfunding i la finançació social ha demostrat, és a dir, per una banda, la tecnologia és possible, per l'altra banda, el sustentament social també. Aleshores es podria identificar aquí com un punt de compromís que obrir i amb el qual comprometre's la gent que no només diem anem a circular per aquestes autopistes tan guais però anem a intentar també fer, continuar eixamplant la xarxa de carreteres, si és possible, que siguin més segures i que ens portin a on volem anar. Clar, però el problema del software lliure és una mica la continuïtat, el suport, però insisteixo que les propostes estan allà. L'Electronic Frontier Foundation de l'Stallman és una de les impulsores d'aquest tipus de canvis. Ells són els primers que diuen exactament això. Atenció, que esteu en mans d'empreses que al cap i a la fi, quan arriba el govern dels Estats Units i diu vull això, vull allò, ells diuen que no. Jo vull que vulguis, que ho deixen anar tot. Perquè les empreses que no han volgut deixar anar tot, tipus el correu que feia servir Snowden, encara no recordo com es deia, són empreses que han dit mireu, el govern dels Estats Units m'ha donat les claus per trencar el xifrat i nosaltres, que no volem donar-los-hi, pleguem. Són empreses que han desaparegut. Diguéssim, voluntàriament, han dit abans de trencar el compromís que teníem amb els nostres usuaris, abans desapareixen. Aleshores, vull dir, insisteixo, això és així, efectivament, com dius, però tecnològicament no hi ha cap raó perquè sigui així. No hi ha res fonamental. Es pot fer del nostre. Algú més? Sí, tradicionalment sempre s'havia dit que l'estat d'opinió d'un país venien marcades per les línies editorials dels diaris. Jo volia preguntar qui és el que marca en aquests moments l'estat d'opinió d'un país. Són les xarxes socials o finalment són les portades de La Razón i que això finalment esclata tota la xarxa social? No sé. Bueno, yo creo que la televisión es fundamental. Fíjate que además la televisión se está llenando de programas de actualidad. Antes, hace 5 años, era inimaginable que el programa más visto del sábado por la noche fuera político. Y a eso hay que sumarle que las empresas sí han entendido relativamente bien cómo funciona la inmediatez de las redes sociales y los programas de actualidad están súper conectados con las redes y ellos sí que tienen un margen para ser igual de inmediatos que una red como Twitter. Yo veo mucho habitualmente el programa de las tardes, en La Sexta Más Vale Tarde se llama, y es un programa que a mí me da la sensación a veces de que no tiene ningún guión y según vayan pasando cosas nos van contando, porque como últimamente pasa de todo a todas horas, tienen material y siempre tienen una cosa que acaba de pasar hace 2 minutos, los programas de las mañanas lo mismo, y el otro día un amigo de la Juventud Comunista en Madrid me decía, los que tenéis muchos seguidores en Twitter y lo usáis como herramienta política, sois cada vez más importantes porque generáis discurso. Damos una respuesta rápida a lo que ocurre, yo cada vez que veo una noticia me cago en lo que me haya que cagarse en el momento, lo intento hacer además de una manera ingeniosa y ese mensaje pues, se va reproduciendo por ahí y lo que él me intentaba explicar es, aunque sea muy pequeñito, está generando algo de discurso. Pues eso las televisiones lo hacen a una velocidad espectacular, pasa algo, la presentadora lo anuncia y ya tienes en la mesa a 3 señores que te van a decir qué es lo que tienes que pensar sobre eso. Las portadas de los periódicos salen al día siguiente, la televisión es lo más inmediato que hay, por eso considero que La Tuerca es un proyecto y mientras mantenga su independencia así será súper subversivo en cuanto a eso, es decir, nosotros
hemos entendido que la tele es un campo de batalla importante y vamos a competir ahí también. Aunque sea con 4 duros, aunque nos vea poquita gente, se empezaron con 30 personas, ahora somos miles. Ese camino creo que está muy bien marcado y desafiar desde un ámbito tan complicado como es la tele, tan caro y tan engorroso para el que parece sencillo, pero nosotros necesitamos un equipo importante de gente para sacar adelante el programa. Está bien desafiar ahí porque creo que ahí es donde está la inmediatez de cómo el régimen genera discurso a día de hoy. No, pero perdona. Sí, antes de que conteste. No, precisamente me da la impresión de que en ocasiones es perseguir ratas, ¿no? O sea, de que precisamente lo que hacen es soltar las ratas para que vayamos despistados y no se genera un discurso, sino que tengo una impresión de que... ¿Me explico? Sí, esto además lo explica súper bien Pascual Serrano cuando te habla esto se ve muy bien en el canal 24 horas. El canal 24 horas estás viendo una noticia, mientras te sacan en imágenes otra, mientras por abajo pasan otras noticias, mientras en Twitter estás leyendo otras cosas y al final es muy difícil que te quedes con algo. Pero evidentemente lo más importante, el discurso que quieren generar de alguna manera entrar. Por eso yo valoro tantísimo medios como Crítico o La Marea que cogen distancias, se van al lado totalmente opuesto y te cuentan los temas con un poquito más de calma y son radicalmente contrarios a un boom de información con el que al final no sacas nada. Jo volia matisar una coseta del que ha dit el Facu. Televisions, però en especial televisions privades. I a Catalunya ràdios privades. Perquè a Catalunya no tenim televisions privades fortes, no? Per tant, la ràdio privada forta té un potencial molt important amb el tema de marcar l'opinió. Per què això? Perquè la televisió pública, si es vol dir així, jo penso que a Catalunya com a Espanya probablement també, tot i que per Espanya no puc parlar molt perquè no miro gaire el que fan, no? Però a mi em fa la impressió que els models de debat i de tertúlia de les televisions públiques estan una mica encursetats, no? Estan molt pactats, molt marcats els partits, les ideologies, etc. Tot està dintre d'un ordre lògic, no? I això, les televisions privades, que bàsicament busquen audiència i diners, s'ho han saltat, diguem-ne, no? S'ho han saltat, diguem, si ho vol dir així, per lo negatiu, en el sentit de que pots trair tots aquests, la família Adams a la Sexta fotent crits, diguem-ne, no? I pràcticament tots els tertulians que apareixen a la majoria de mitjans, de ràdios privades i televisions privades a Catalunya no trobes el mateix perfil, però també s'ho han saltat per lo positiu, és a dir, van trucar al Pablo Iglesias perquè era un tio que funcionava bé a nivell de pantalla i aquí s'ha quedat el Pablo Iglesias, diguem-ne, no? En aquest sentit, això, són esquerdes, no? Que existeixen. Això ho explica el Xavi Giró molt bé, no? Esquerdes dels mitjans, sabem, no? Que els mitjans no són un bloc monolític, sinó que tenen petites esquerdes per on de vegades pot entrar discurs, no? Llavors, en el cas català concret, jo penso que no tenim una televisió privada forta, qui marca molt és la ràdio privada forta, no? I evidentment jo penso que sí que en certa forma les tertúlies probablement tenen l'efecte que podrien tenir els editorials dels diaris en altres èpoques, però també és veritat, jo segueixo pensant que els mitjans, i aquí penso la premsa en paper, sobretot perquè hi ha poca premsa digital que aixequi temes propis, n'hi ha alguns que ho intentem, i n'hi ha molts d'altres que ho fan també, però sobretot la premsa en paper, que és qui té les grans redaccions encara, i les grans redaccions de tant en tant dona perquè algú aixequi un tema propi, no? I aquests temes propis són els que de vegades després poden marcar agenda, això no ho oblidem també, no? És a dir, potser és un tema, és a dir, els papeles de Bárcena surten al País, no surten en una tertúlia, potser diguéssim. Després, les tertúlies generen l'opinió en el sentit que sigui, no? Per tant, cal no oblidar també el matís aquest, la importància dels mitjans grans, forts, a l'hora de marcar opinió pública segueix sent molt important. Sí, jo volia anar a dir, justament, és a dir, la televisió, el que fa molt bé, com que és el que ha dit el Facu, llença coses. I la gent diu, mira, però a sota estan en la xarxa la premsa impresa institucionalitzada. I què fa?
fixar la direcció, el to i la modulació del discurs i assenyalar quin és l'enemic a batre i la peça a caçar. I això ho fa molt bé els diaris a les seves portades. Ja està. I l'entrada l'ABC titula l'entrada de la presó de Picassent del Rafael Blasco, conseller del Partit Popular a València, titula El comunista vuelve a la cárcel. Això que fa anys havia sigut sembla que era el Fra. Això no s'ho pot fotre la premsa impresa. Fa falta una portada per això. El País ho fa molt més finament, i va por lo fino. Des del primer dia que comença el moviment popular per al dret a decidir, per la sobirania i per la independència, i diu esto que ha pasado, Ibarretxe. ¿Quién es Ibarretxe? Más. Vamos a asimilar más a Ibarretxe. I aleshores el Periris dibuixar el Ibarretxe. Periris es civilización es muy progresista porque es un arquitecto genial que conserva el patrimonio nacional y es muy demócrata. Dibuixava l'Ibarretxe en el raca-raca, doncs aleshores dibuixa, comença a dibuixar el mas sec i amb un bastó, no sabe on va. Per què? Perquè mentre el Periris dibuixa que no sabe on va, amb tot el que es refereix al procés independentista o sobiranista, diuen sempre amb la paraula deriva. La deriva, i tot deriva. Clar, deixen de escribir vosotros los editoriales y dejar de los titulares de portada de que els editorialitza així. M'explico. Aleshores, la premsa impresa serveix per això, serveix per una altra cosa, per recollir els dossiers que es fan passar per periodisme d'investigació. No hi ha periodisme d'investigació a cap gran mitjà de comunicació d'Espanya, a La Vanguardia, tret del Martín de Pozuelo, a La Vanguardia i el Carlos Yarnos, el País està a París, que és corresponsal. I el Manuel Javoy s'està fent coses que ja l'han portat cap al corral. I aleshores hi ha aquest periodisme de dossiers que el Mundo ha practicat amb una... I aleshores, per això serveix. Ara que el País s'està convertint en el Mundo, hòstia, estic subscrit al País des de fa 3 anys i m'han canviat el diari i que s'està convertint en un magnífic diari per les capes mitjanes criolles d'Amèrica Latina que no tenen un diari en el qual reconeixes. Claro, yo quiero saber qué pasa en Argentina, guay, en Buenos Aires, en los barrios más pijos en Buenos Aires, tengo que leer El País en domingo. Todos los son, ¿verdad? A tots els respectes pels meus amics argentins, uruguaians, que són amics de tota la vida, no? Dius, que la premsa impresa és això, però després una altra cosa, hi ha un tipus de premsa digital que ha passat per ser 2.0 i no és ni 2 ni 1.0, que ha servit i serveix encara a Catalunya. En el cas de Catalunya, concretament, hi ha les confidencials i tot això que hi ha a Madrid, que això és família Adams, però a Catalunya han servit i s'han servit per, en combinació amb algunes televisions, també públiques, i en aquest sentit jo crec que el programa de la tarda i la tertúlia d'avui mateix a la tarda a la TV3 és un exemple de com pot ser així, i crear una nova generació de comentaristes polítics de nova dreta catalana, i no dic de centre-dreta o dic de moderada. El Falterrat, el programa de la tarda. El programa de la tarda de TV3 el Falterrat. Ja. Un detall, divendres. Ja, doncs, entre un... Va el Sergi que agafa, no el soci. És el... Doncs, a veure... Pobre xaval, no? És a dir, a mi m'ha meravellat veure que he assistit al sorgiment d'una classe periodística que ha tingut com a objectiu trencar l'hegemonia del discurs ideològic de l'esquerra, els mitjans, crear i marcar les agendes polítiques i les prioritats i decidir dictaminar el que és legítim democràticament en termes majoritaris i el que és esa cosa de estos ancianitos que sí que veis a la facultat i que erais peludos i marxistes i algunos rojos. Està obert, està ple de fronts. Per això m'inquieta veure com el món d'internet es va passar bou per bèstia grossa, es pot passar per cibermitjans digitals, clar, aleshores surt el crític i dius, hòstia, a veure, jo soc un fan del crític, de fet fan fa poc, no em puc fer subscriptor perquè soc pensionista, diguem. Però clar, just clar, hi ha periodisme
investigació, hi ha una construcció d'un discurs, hi ha un intent de fer una cosa que és periodisme independent. A veure, va haver-hi gent, la gent que va muntar el periòdic l'any 78-79 volien fer un diari independent progressista. I després sembla que ningú més ha volgut fer, que ningú ha volgut fer diaris premses independents, no? Dius, ostres, no hi haurà cap projecte de comunicació, no hi ha d'esquerres o no hi ha militant, sinó no hi ha cap possibilitat de premsa i comunicació independent si no és a la xarxa. Sota el paradigma web 2.0, sota el paradigma d'articulació en xarxa o simplement sota el paradigma d'un cibermitjà solvent, com pugui ser l'equivalent d'una la revista Politico als Estats Units o fins i tot de Project Syndicate o d'algun d'aquests. A veure, és que entre la comunicació mediada de masses, que té la crisi de negoci i la crisi de legitimitat, i el ciberactivisme i la comunicació alternativa, hi ha un gran nínxol de cibermitjans de qualitat i de referència. El que van fer els periodistes acomiadats de Liberació, el Ruth Ruiz Sosamsés, que era un... Estem parlant de França, Estem parlant de França, no? Els que han fet Il Fatto Quotidiano, França i Itàlia. Existeix una cosa que es diu Mediapart, que té 100.000 persones que paguen per llegir periodisme d'investigació exclusivament tancat, diguem-ne, no? Vull dir, és França. Vull dir que les seves coses bones i dolentes, però que no és comparable amb la situació, bueno, que no ho entenc, el símil, però que el nivell francès està... Però jo dic, si hi ha empresaris, petits empresaris, fins i tot cooperatives, jo no vaig al model, al model ciberactivisme, jo vull el model, ni tan sols el model crowdfunding, jo vull fer el model de fer un mitjà, un cibermitjà. Hi ha un espai, a condició que siguin capaços d'identificar el model de negoci. I a condició que entenguin que el negoci de vendre publicitat amb un suport com a tal, ha canviat. I que aleshores que estiguin al tanto del que faci el Jeff Bezos al Washington Post, que estigui i que pensin, jo diria, abans una cosa, que pensin no tant en mentalitat d'empresari de premsa, d'empresari de mitjans de comunicació, sinó que pensin en mentalitat d'encarregat de supermercat. Quines coses fem, i no s'implica que venguin objectes físics, que facin mini Amazon, sinó que potser el negoci no és publicitat, però potser el negoci és una altra mena de servei. Quin és el servei que pot donar un cibermitjà amb voluntat de centrament i de referència. I això està tot encara molt per esperar. Una altra cosa, el component audiovisual de les webs actuals i dels cibermitjans és una merdeta, fot pena. Són 4 fotos, vídeos de YouTube o de Vimeo insertats. A veure, els youtubers aquests, ja acabo d'escriure un llibre sobre els youtubers, a veure quines borrades diré, però clar, tot plegat és una merdeta de pantalla i és una merdeta de qualitat. Ni Netflix ni punyetes. A veure, qui fa una tele? A veure, amb tots els respectes a les teletuerques i a tot això, però a veure, qui fa una tele? I qui fa una tele amb una escaleta, amb una continuïtat, amb... A veure, jo soc dels clàssics i he treballat 19 anys a TV3, on no hi ha escaleta, on no hi ha concepte de programació, on no hi ha concepte de continuïtat, no hi ha televisió. La televisió no són imatges i moviments, és un discurs i la televisió és broadcasting. I tot això està per explorar des del nostre punt, des del nostre camp. És apassionant. Tu tens que jo em moriré, jo en faré 65 anys. Bé, sí, són una pregunta? I tanquem, que són ja bastant d'igual. No s'ha de... Doncs es tancaran el model. Jo tinc un dubte. Les xarxes de comunicació van molt ràpides. Tu fas una foto i automàticament ja està penjada. O sigui, ens hem acostumat i hem creat una mentalitat col·lectiva de que tot és pam, pam, va a aquest ritme. Però els processos de canvi jo crec que no van a aquest ritme. Llavors, com lliguem les dues coses? Perquè jo crec que tot el 2.0, no sé el nom tècnic que se li ha de dir, ha anat configurant un tipus de pensament, que és el que tenim ara, la majoria de gent, però que els que són més joves
perquè jo encara necessito llegir coses més llargues, no sé què, però hi ha molta gent al darrere que tot ha d'anar a aquest ritme, no? Llavors, clar, jo això ho he reflexionat des del món educatiu. A arribar a aprendre a llegir i escriure necessites un temps, i no és així, no fas automàticament. I ho pots fer de 1000 maneres, però les persones necessitem temps per fer uns determinats processos mentals. Llavors, no sé com lligar-ho això, perquè ara hem fet un petit canvi, no hem fet cap revolució, però un canvi important, però això necessita un temps. Com ho lliguem? Aquest és el gran tema. No, per mi aquest és el gran tema dels pròxims anys. És a dir, perquè aquesta, diguem, immediatesa també exigirà a aquesta gent que ara està governant canvis immediats que són impossibles. I llavors és quan arribaran les frustracions i s'arribaran els... És a dir, hi ha una manca de complexitat molt gran en tot el discurs, diguem-ne, que circula per les xarxes. Llavors, nosaltres, l'aposta que fem, crític, diguem-ne, és... Nosaltres anem a ser, en un món ple de McDonald's, anem a ser la cistella ecològica. I anem a buscar uns quants que vulguin comprar la nostra cistella. Perquè també hi ha d'haver una acció conscient per part de la mateixa manera que hi ha hagut molta gent que ha canviat el xip els últims anys i ha deixat d'anar a comprar les verdures al Mercadona i ha deixat d'una cooperativa de consum, que evidentment no és la majoria de la societat, però és una part molt més gran de la que ho era fa uns anys. Doncs aquest xip s'ha de canviar també, s'ha de canviar en els mitjans de comunicació i s'ha de canviar, importantíssim, en el món educatiu també. I crec que són dues coses que van molt lligades, perquè educació en mitjans és una cosa absolutament nul·la, inexistent, i hauria de ser alguna cosa, diguem-ne, que com a mínim en els batxillerats, per entendre'ns, es donés unes mínimes pautes per entendre els mitjans, com funcionen, com que aquella informació que tu veus a la televisió té uns perquès, es fa d'una determinada manera, tot això no passa, no? I per això és el repte que tenim al davant. No tinc una solució molt clara, però... Aquí hi ha dues coses. No volia incidir en aquest tema, sinó només que no volia que quedéssim al debat sense mencionar una cosa importantíssima en tecnopolítica i que no ha sortit, que són les filtracions. Has parlat de les filtracions de les que van aparèixer al país. Jo recordo que vaig pensar, mira, com abans. Perquè ara les filtracions es fan a Wikileaks. I Wikileaks ha tingut un paper tremendament important en molts canvis en política. És a dir, la facilitat que ens dona la xarxa a l'hora de filtrar informació de manera anònima és un factor de canvi també important. En el cas nostre tenim Filtra, que va arrencar Xnet i altres, i Lleca, sí, però vull dir que com a mínim ho hem de dir en un context com el... Facilita el paper dels whistleblowers, és a dir, dels filtradors que sempre han existit, però hi ha molta més seguretat. Sí, una cosa respecte al que ha dit. Has notat dues coses fonamentals, que és la mare dels ous aquesta qüestió, perquè l'altre són lluites concretes sobre escenaris de lluita concret. Però aquí hi ha dues qüestions. Una, la qüestió cognitiva vinculada a la qüestió de les transformacions socials. I aquí la resposta és alfabetització mediàtica. I aquesta alfabetització mediàtica tenim l'enorme sort que és un dels punts, dels objectius més fonamentals, si no el fonamental, en aquest moment de la UNESCO, Europa i a tot el món. Aquest és un anuari que fan cada any els nòrdics, el grup Nordicom, el Millet Yearbook, i que lliga tots els sectors i grups treballant en això de l'educació, de l'alfabetització mediàtica. La càtedra de la qual jo formo part, hi ha 12 universitats a tot el món, però també tot un grup, una quantitat de grupets que són activistes comunicacionals vinculats a l'educatiu. Des del meu grup de recerca, de la Comunicació i Investigació, amb l'Institut de Ciències de l'Educació estem fent en aquest moment uns pactes, uns acords i unes dinàmiques amb instituts, xarxes educatives, cooperatives, per estendre al màxim possible la formació d'alfabetitzadors mediàtics. Tenim un màster de la comunicació i educació en aquest tema, però en aquest moment, i jo estic personalment compromès en aquest assumpte perquè dic que és la punta de llança en aquest moment de la UNESCO, l'objectiu prioritari. Però una altra cosa, la rapidesa i la gravetat de tot l'assumpte
de tot l'assumpte aquest. A veure, això no és nou ni comença a passar ara. Això és la conseqüència de l'aparició del periodisme modern a inicis del segle XX. És a dir, el periodisme independent. Ja veurem que el periodisme, als països democràcies liberals, fa un trencament amb la premsa política del segle XIX, la premsa de partit. Grans arrotllos, el manifest, no te miris sobre Jacús o tota la portada de l'Olor dedicada a un article d'opinió meravellós. La premsa de partit, la premsa que no era de partit però el diari de los rojos, el diari de los colorados, el periodisme d'opinió, això que ha tornat, això que el Mundo de l'ABC i la Razón s'ha tornat, és a dir, els diaris de Madrid en aquest moment estan fent una magnífica premsa espanyola del segle XIX, sembla l'època de Maria Cristina, hòstia. És premsa del segle XIX. Raúl del Pozo és el que inaugura, recupera l'estil amorós, l'estil de la premsa política del segle XIX que li va servir per construir el seu discurs José Antonio Primo de Rivera. Entre els columnistes de la premsa de Madrid i José Antonio Primo de Rivera, el seu discurs al Teatre de la Comèdia, hi ha una línia ininterrompuda de maneres de concepció del discurs i de la pròpia argumentació i dialèctica, fins i tot prosòdia. Aleshores, la premsa que vol ser independent, professional, informativa, que inventa la piràmide invertida, que inventa el concepte de... Diu, vull fer un tipus d'informació que sigui el més succinta possible, el més breu possible, que ens transmeti amb la màxima rapidesa possible pel telegraf. Per això faré una entradeta molt curta de 4, 5 o 6 línies perquè si s'interromp la comunicació i tal, abans fotia un rotllo i s'acabava. No, la notícia l'important va a dalt. Faré uns titulars que no siguin se dice en los mentideros de la corte que es posible que un Servando se encuentre mal. Aleshores, un titular on digui Servando Regules està hecho polvo. És a dir, el Twitter no és altra cosa que la quintessència de la vocació de ser ràpida, succinta, informativa i breu de la premsa informativa. Aleshores, no estem en un començament d'etapa, és un final d'etapa. El que no sabem encara és quin discurs d'argumentació, de difusió informativa, d'argumentació sociopolítica i de construcció de nous espais de debat i de reflexió i d'aprenentatge amb els nous escenaris que vindran, que ara no han vingut, perquè això que ens vinguin ara, això són les últimes restes d'un fenomen que comença a inicis del segle XX i eclosiona ara, però s'acabarà a inicis del segle XXI. Tindrem més YouTube, tindrem més Instagram, tindrem més imatge. Per això deia, la tele, la imatge d'internet, qui construirà els discursos audiovisuals que substituiran els discursos escrits actualment a les xarxes socials? És a dir, el Twitter audiovisual, qui se l'inventa? El repte estarà aquí. L'avantatge és que els nostres nets o fills, o jo tinc de totes menes, doncs són nadius digitals i seran nadius neocomunicacionals en aquest sentit probablement. Ara, l'alfabetització mediàtica és irrenunciable i jo crec que és una de les altres tasques. A veure, l'alfabetització mediàtica per construir una ciutadania global democràtica amb un món globalitzat, per descomptat. Doncs són 2:15. Agraïm a tots vosaltres les vostres intervencions. Crec que sou molt necessaris per aconseguir aquest canvi d'hegemonia des de la vostra contribució com a professors, com a periodistes, com a humoristes. Us necessitem a tots vosaltres per poder fer aquests canvis. Agraïm la vostra presència i aprofitar per anunciar-vos que el pròxim dijous, dia 25, un dels temes que ha sortit també en el debat, que és el tema de la llei Mordassa, estarà tractat en aquesta mateixa àgora amb companys i companyes coneixedors del tema. Moltes gràcies.